Bueno, aquesta és la segona conferència de, que fem dintre de l'assignatura Temes actuals d'economia. Avui ens visita el catedràtic, el doctor Oriol Amat. El Josep Maria us en farà una breu presentació. Jo només voldria introduir-lo com a part de les seves virtuts i èxits en l'àmbit acadèmic, com un bon amic de l'EUM, que sempre ho ha estat. Sempre hem tingut el seu recolzament. En els moments en què s'havien d'aprovar graus, en els moments en què havíem d'aprovar plans d'estudis, és a dir, a dintre de l'UPF, el catedràtic Oriol Amat ha estat sempre, sempre, sempre un gran valedor nostre i de la feina que fem. Per tant, jo li voldria agrair, i ha vingut diverses vegades, perquè fa 2 anys ens va fer també la lliçó inaugural del curs, ens va venir a fer, del Tecnocampus. Per tant, és una persona que sempre estem molt contents de rebre'l, de tenir-lo aquí, i quan li vam dir, doctor Amat, ens ha de venir a fer una conferència, també de seguida va ser un sí. Per tant, li agraïm moltíssim sempre aquesta bona predisposició, aquesta amistat, aquest recolzament que sempre ens dona. He volgut fer aquesta introducció perquè, a banda de, i insisteixo, a banda dels seus mèrits acadèmics, és un gran amic nostre, no? I per això volia dir-ho. Josep Maria farà la presentació més. Bueno, pues sí, el Oriol Amat és catedràtic, com us ha dit la Montse, d'Economia Financera i Comptabilitat a la Universitat Pompeu Fabra, és membre de la Comissió Nacional de Mercat de Valors, és vicepresident de l'ACCIT i membre de la ECA i la CEPU, que és autor de, bueno, de molts llibres de comptabilitat i finances, no? Jo sembla que l'he llegit des de fa molts anys i ara, avui quan ha vingut, ens ha regalat un altre. Traduïts a molts idiomes, ha estat professor visitant de moltes universitats europees, americanes i asiàtiques, i com deia una miqueta la Montse, pues és una persona que és amiga de l'escola, amiga de molts professors de l'escola, amb ell hem fet coses de recerca, aquí hi ha professors de l'escola que nous professors de l'escola, com la Patri, o altres que ja porten més temps, que col·laboren amb ell, i que, per tant, pues té molt bona relació amb nosaltres i a part veureu que és una persona que explica molt bé, molt divulgativament, també les coses en les que creu i en les que treballa. Ja, sense més, li deixo parlar. Ara em deixen sol aquí. Bé, doncs bon dia. Moltes gràcies a l'EUM per la invitació. I dius que per mi doncs, és una satisfacció i un honor poder compartir temes en els que treballem des de fa alguns anys. A més, el tema del que us parlaré avui, doncs, alguna de les persones a la sala, com ja s'ha comentat, com la professora Patricia Crespo, doncs, hem fet treballs conjuntament en els últims anys. I també amb Josep Maria Raya també hem fet alguna recerca, perquè en Josep Maria és un mega expert en temes quantitatius, i la recerca a vegades doncs, per demostrar pues, científicament pues, determinats temes, determinades hipòtesis, doncs has d'utilitzar mètodes quantitatius i amb això en Josep Maria ens ha ajudat molt. El tema del que us parlaré està relacionat amb l'èxit empresarial. Quan amb la directora de l'EUM, la doctora Montse Vilalta, doncs, quan vam parlar del tema, jo li vaig dir, bueno, i quin tema et sembla oportú? I aleshores em va dir, mira, com que això forma part d'un tema d'una assignatura de temes actuals i també està molt relacionat amb l'emprenedoria, doncs una xerrada que fa un temps doncs, vaig fer, dir, mira, a mi em va agradar, o vaig trobar interessant aquella. Aleshores, el que faré és aquella mateixa exposició amb algunes variants. Això té el risc que algú, a lo millor dels presents, estigués en aquella sessió i, per tant, a lo millor serà repetitiu. Bé, el tema és les claus de l'èxit al llarg de les diferents etapes del cicle de vida d'una empresa. Les claus de l'èxit. El que faré és una exposició d'uns 40 minuts, 40-45 minuts, i després, si algú vol fer alguna intervenció, algun comentari o alguna pregunta, doncs amb molt de gust ho parlem. I també dius que aquesta presentació la teniu a la vostra disposició, a la secretaria de l'EUM, si algú la vol utilitzar, doncs està a la vostra disposició. Bé, el menú, 6 punts, el primer seria una breu introducció al tema i a partir d'aquí em referiré a diferents temes
a diferents aspectes que incideixen en l'èxit de les empreses. Sortirà en primer lloc un punt relacionat amb els aspectes més intangibles o més qualitatius relacionats amb les persones, el lideratge, valors que incideixen també en l'èxit empresarial. I després parlaré de l'estratègia i el model de negoci, com influeix això en l'èxit, i em referiré a un determinat tipus d'èxit empresarial, que són les empreses d'alt creixement, que són unes empreses que tenen la particularitat que durant uns anys tenen un gran increment de les ventes i també dels beneficis. I a partir d'aquí faré una breu referència a per què les empreses molt sovint doncs, tenen una vida molt curta i parlaré dels problemes empresarials i finalment unes conclusions. Anant a la introducció, simplement el que volia era concretar a què ens estem referint quan parlem d'empreses d'alt creixement. I en aquest cas, com que utilitzaré recerques que hem fet en els últims anys, normalment hem definit una empresa d'alt creixement com la que compleix aquestes condicions, que és un determinat increment de ventes. Durant 3 anys creixen com a mínim un 20% cada any, però que genera beneficis i que com a mínim té 10 empleats. Per tant, poden ser petites empreses, però no microempreses. Les empreses de les que us parlaré bàsicament serien doncs, des de petites, mitjanes o grans. Per què és important parlar d'aquest tipus d'empreses? Les empreses d'alt creixement. L'alt creixement, sens dubte, és un símptoma clar d'èxit. Per què és important? Segurament, si miréssim sondejos d'opinió sobre quins són els problemes que més preocupen a la gent en aquests moments, segurament un d'ells és l'atur. Si, per exemple, agafem les enquestes del CIS o bé les del Centre d'Estudis d'Opinió aquí a Catalunya, tant unes com les altres coincideixen que el que més preocupa la gent en aquest moment és l'atur. Doncs si us fixeu en aquestes dades que projecto, podeu veure les 1.408 empreses d'alt creixement. En aquest cas són 1.408 empreses de tot l'estat espanyol que compleixen les 3 condicions que us poso a dalt. Entre l'any 2009 i el 2011 són empreses que van créixer com a mínim un 20% en facturació, guanyant diners i tenint com a mínim 10 empleats. Això, entre l'any 2009 i 2011, de tota Espanya, dels 3 milions i mig d'empreses que hi ha, hem de tenir en compte que dins dels 3 milions i mig, doncs, més de 2 milions són microempreses, empreses molt petites. Doncs dels 3 milions i mig d'empreses només n'hi ha 1.408 que han complert aquestes 3 condicions. I fixeu-vos en les dades d'aquestes empreses. En l'any 2007, aquestes 1.408 empreses tenien 51.000 treballadors. Mireu com han progressat en el nombre de treballadors les 1.408 empreses. Dels 51.000 empleats o treballadors del 2007, a l'any 2008 els van augmentar amb un 42%, a l'any 2009 amb un 19%, etc. De manera que al final, l'any 2011, han tingut 133.000 treballadors. Llavors, per què té interès aquest tipus d'empreses? Doncs perquè creen molta ocupació, que és un dels problemes més greus que tenim en aquests moments i que, com sabeu, doncs, tot i que potser sembla que hi ha alguna dada positiva a nivell molt macroeconòmic de l'economia del país, doncs a l'atur tothom reconeix que costarà molts anys reduir-lo fins a dades que siguin digeribles. Bé, doncs parlem d'aquestes empreses perquè crec que són rellevants en el sentit que ajuden a pal·liar, a solucionar un dels principals problemes que tenim. Bé, el que em referiria a continuació són una sèrie de característiques de les empreses i em referiria sobretot a Catalunya. Per què Catalunya? Primer perquè estem aquí i en segon lloc perquè es dona la casualitat es dona la circumstància, aquesta és una dada, una estadística del Banc d'Espanya, que Catalunya és la regió, la comunitat autònoma espanyola que té una proporció més important d'empreses d'alt creixement. És a dir, de cada 100 empreses d'alt creixement que hi ha a l'estat espanyol, de cada 100, quasi un 25% són empreses catalanes. I aleshores, tot el que parlaré a partir d'ara estarà referit bàsicament a empreses catalanes i un dels motius és que som bueno, ara cada vegada serà més difícil saber què som, no? Però anava a dir regió, pre-algú, bé, anem a suposar que som una comunitat autònoma, que sembla, en principi oficialment és el que som, doncs és una comunitat autònoma que té molta capacitat per generar empreses d'alt creixement. Aleshores, també per situar una mica l'estudi, quan parlem d'èxit empresarial,
clar, normalment en els últims anys tot el que sentim són fracassos empresarials. Quan agafem el diari, doncs tot són empreses que tanquen i no veiem massa sovint, n'hi ha, i ojalà cada vegada més, però no veiem massa sovint dades o informació sobre empreses que van bé. Bé, aquí m'agradaria exposar breument un estudi fet amb 279.000 empreses catalanes. Què significa aquestes 279.000 empreses catalanes? Doncs són les empreses catalanes que en els últims anys han dipositat els comptes en el registre mercantil. Ja, penseu que hi ha moltes empreses, sobretot les microempreses, que no són societats mercantils, no són anònimes o cooperatives, etc., i no estan obligades a dipositar els comptes al registre mercantil, i per tant aquest estudi del que us parlo ara s'ha fet amb les empreses que dipositen els comptes al registre mercantil, que en aquests anys han sigut 279.000 empreses. Bé, aleshores, amb aquestes empreses, el que hem fet és, la dada ara us la poso en percentatge, de cada 100 empreses que hi havia l'any 2007, quina és la situació en l'any 2013? Això, com us dic, està fet amb dades del registre mercantil. Llavors, de cada 100 empreses, en l'any 2013 en queden generant beneficis 51. O sigui, són empreses que segueixen vives i generen beneficis, 51. N'hi ha 30 que perden diners. Dos que han sigut comprades, 17 desaparegudes, però per cada 100 empreses que hi havia l'any 2007, des del 2007 al 2013 se n'han creat 11. Per tant, de cada 100 empreses que teníem en l'any 2007, ara en queden 92. Èxit, quan ens referim a èxit empresarial, de què parlaríem? Doncs seria, dins de les que tenen beneficis, essencialment, de les que tenen beneficis, aquelles que tenen beneficis i, a més, creixen. Fixeu-vos que és una petita part de la població. En concret, del 51% d'empreses que hi havia l'any 2007, i que són les que tenen benefici, fixeu-vos que només són d'alt creixement un 0,1%. 250 empreses. Per tant, de 279.000 empreses que hi havia l'any 2007, quantes tenen alt creixement? 250. Fixeu-vos, és com si el que faré a partir d'ara és parlar de, si parléssim de persones físiques, és com si us parlés de persones que han arribat als 100 anys. Cada vegada hi ha més gent que arriba als 100 anys, però en percentatge doncs, són poques persones. Doncs el que farem és parlar de com són aquelles persones o aquelles empreses que viuen millor, no? Bé, per tant, parlem d'empreses que han aconseguit sobreviure, en primer lloc, generant benefici i un benefici que creix. Bé, que això és el que ho fa més difícil. Bé, aleshores, abans de parlar, de passar al punt següent, m'agradaria posar-vos un petit exemple de com ho fan les empreses que van sobrevivint en els canvis que es produeixen a l'entorn. Això, com podeu veure, és una fotografia d'un restaurant xinès. Aquest és un restaurant xinès que algú recordarà que fa uns anys hi havia a prop de casa, estic parlant de fa quasi 20 anys, i fa uns 10 o 12 anys a Barcelona va córrer molt un informe de la policia que deia que els xinesos, que la comunitat xinesa, doncs no es moria la gent. I aleshores aquell estudi doncs, parlava de que bé, el que podia passar és que quan es moria una persona, doncs que en realitat se la substituïa per una altra. I aleshores la policia estava investigant i llavors què passava amb el que s'havia mort. Bé, no seguiré perquè d'aquí poc dinarem, però el cas és que com a conseqüència d'aquest informe de la policia va haver-hi una campanya que va afectar la imatge i molts restaurants xinesos van tancar i entre ells aquest. Aquest restaurant xinès va tancar, però al cap d'un temps, voltant per Barcelona, vaig veure un restaurant japonès i aleshores era un dia que tenia poc temps i vaig pensar, mira, aniré en aquest restaurant japonès, que així menjaré ràpid. I aleshores, a l'entrar al restaurant japonès, em vaig trobar que el propietari era el del restaurant xinès. Era la mateixa persona. Inclús tenien el mateix model de negoci, amb la dona a la caixa. Si us hi fixeu, els restaurants xinesos tenen un model de negoci que és l'home a la cuina, la dona a la caixa, i tenien el restaurant japonès amb el mateix model de negoci. La dona a la caixa, l'home a la cuina, i els empleats aquests sí que no els recordava. I llavors hi vaig preguntar, escolta, com és que estàs amb el restaurant japonès? I anava vestit de japonès, també. I dic, no, mira, és que el tema xinès no va anar bé, i llavors m'he adaptat, ens hem après a fer
el sushi y algún tema más y, escolta, restaurant japonés. Aquest restaurant japonés li va anar força bé, amb aquest home he seguit tenint un cert contacte, i fa poc m'explicava, quan dic fa poc és fa 3 anys, m'explicava que amb la crisi els estava afectant molt el restaurant japonès. I com a conseqüència d'això, doncs, el restaurant japonès perdia diners. Però que el que va fer és, conjuntament amb un altre xinès, han obert un restaurant diferent, amb un polígon industrial, han obert un wok, això passava fa 2 o 3 anys, i el wok, la veritat, és que els hi va molt bé. Si us hi fixeu, les cadires i tot és el mateix tipus de proveïdor de cadires que el restaurant xinès inicial, que passa que ara estan distribuïdes d'una altra manera, i aleshores la matèria prima és la mateixa, però feta en plan bufet lliure, amb una part del menjar doncs, es cuina d'aquesta manera, amb una planxa i això, amb un preu bastant ajustat per ser bufet lliure. I aleshores, poc després, vam fer un estudi, ens va passar les dades, anem a suposar que són correctes, a la columna que posa Wok són les seves dades, i el que vam fer és una comparació d'aquestes dades amb les de competidors, agafant dades del registre mercantil i també a través de mirar doncs, els competidors en determinades hores, si el restaurant està ple, si està buit, i fent una estimació dels coberts que poden vendre en un any, etc. I aquí podeu veure que el Wok, el benefici sobre venda és un 9%, en canvi el sector, en l'any que ho vam fer, això és de fa un parell d'anys, doncs va perdre diners al sector. Podeu veure també el nombre d'empleats, els coberts servits, l'ingrés mig per cobert, tampoc és tan diferent. És veritat que el preu era 9, però la beguda va a part, de manera que al final queden 11 i pico. Bé, per què us poso aquest exemple? Poso aquest exemple per incidir en que si aquest home, bueno, aquesta parella de xinesos, quan van tindre problemes amb el restaurant xinès fa 10 o 15 anys, no haguessin fet canvis importants en el seu model de negoci, segurament aquest restaurant hauria tancat i aquí s'ha acabat la història. En canvi, aquesta parella doncs, van tenir la capacitat suficient per adaptar-se al que demanava el mercat. Van tindre capacitat de, diríem, de ser flexibles, flexibilitat, capacitat d'innovació, i fixeu-vos que per un xinès disfressar-se de japonès no és tan fàcil. Si repassar una mica la història, perquè jo li deia, ostres, això és complicat, no? Diu, ui, amb tot el que ens van fer els japonesos al final de la Segona Guerra Mundial, que va haver-hi tot tipus d'històries macabres, etc., us les estalvio. Diu, doncs, realment és bastant complicat per mi vestir-me de japonès, però ho van fer. I, per tant, volia incidir que les empreses que tenen èxit durant molts anys tenen aquestes característiques, no? La flexibilitat, la capacitat d'innovar, etc. Bé, passo al segon punt. Quan hem analitzat aquestes 250 empreses, aquest és un estudi que hem fet en diverses ocasions durant els últims anys. Sempre amb mostres d'empreses diferents, però sempre tenen en comú que són empreses que tenen molt d'èxit, que augmenten molt les ventes, etc. Llavors el que hem fet a través d'enquestes i també d'entrevistes personals amb els directius o amb els emprenedors, les emprenedores, el que hem fet és detectar el que se'n diuen els factors discriminants. Els factors discriminants són aquelles variables que expliquen millor per què unes empreses tenen èxit i unes altres fracassen. Per exemple, si analitzéssim això se'n diu anàlisi discriminant. Si apliquéssim una anàlisi discriminant a per què unes empreses tornen els préstecs i unes altres no, doncs normalment una de les variables clau és el nivell d'endeutament. Quan més endeutat està una empresa, doncs més difícil ho té per tornar els deutes. Per tant, l'endeutament és una variable discriminant. Aleshores, en aquestes empreses que diem que tenen molt èxit o que fracassen, quines són les variables discriminants? Quines són les variables que expliquen que unes vagin molt bé i que unes altres vagin molt malament? Doncs hi ha un primer tipus de variables que tenen a veure amb els aspectes humans, amb el lideratge i els valors. Us poso tota una sèrie de característiques que normalment són més freqüents en les empreses exitoses. Quan aquí us dic que normalment són més freqüents, el que vull dir és que una empresa que tingui aquestes característiques té més probabilitat de ser exitosa. Però tindre més probabilitat de ser exitosa no vol dir que sigui exitosa segur. Per exemple, hi ha unes habilitats de tipus genèric. Ara intenteu pensar en emprenedors o emprenedores que coneixeu que han tingut èxit. Com són aquestes persones? Per exemple, no m'estranyaria que les persones que coneixeu que tenen èxit siguin persones que tenen una gran passió pel que fan.
¿Algú coneix algú que tingui molt èxit i no tingui passió pel que fa? Podeu aixecar la mà que conegui algú? Una persona que és molt exitosa i no té passió. He sentit el nom d'un futbolista, em sembla, jo el problema és que no segueixo el futbol, però bé, aquest jugador que heu dit, el, qui no el conegui, doncs... algú coneix alguna persona que no sigui molt exitosa i que no tingui passió? O sigui, una persona que sigui molt exitosa i que no, sigui, que no tingui passió. Jo crec que no la coneixereu. És imprescindible. Perquè quan tens passió i li poses treball, doncs és més fàcil que tinguis èxit, no? Fixeu-vos en una altra característica, la perseverància. A la Pompeu Fabra, fa uns anys el Consell Social va fer un estudi sobre quines diferències hi havia entre els estudiants que acabaven la carrera i els que deixaven la carrera sense acabar-la. Quina diferència hi havia? Bàsicament hi havia dues diferències. La primera era el fet de treballar en grup o no. Els estudiants que treballen en grup és més fàcil que acabin la carrera. I després el segon factor discriminant és el número d'hores de treball setmanal. És a dir, hi ha més hores de treball, més probabilitat de que s'acabi la carrera. A menys hores de treball, menys probabilitat. Hi ha qui creu que és la intel·ligència. Els intel·ligents són els que acaben la carrera i els no intel·ligents que no. Doncs no. En aquest estudi no era la intel·ligència el factor discriminant. Hi havia persones molt intel·ligents que no acabaven la carrera i viceversa. Ara, el factor discriminant clau era treballar en grup i posar-hi hores. Bé, aleshores, venen a continuació unes altres característiques. Per exemple, la humilitat. Segur que us agrada més comprar en botigues, comerços o tractar amb gent humil. A algú li agrada treballar amb gent arrogant? Podeu aixecar la mà? Algú que digui, no, és que a mi m'encanta treballar amb gent arrogant. Ens agrada treballar amb gent humil. Quan moltes vegades treballem en una empresa i no en una altra, perquè l'empresa amb la que no volem treballar té una persona que té el telèfon que és molt desagradable. O una persona a recepció que no ens agrada, escolta, per estalviar-nos a tractar amb aquella persona, preferim tractar amb una altra. Bé, fixeu-vos que són habilitats de tipus genèric, per exemple, una altra molt important, l'ètica. Les empreses que duren, per exemple, en una part, després m'hi referiré molt breument, les empreses centenàries, les empreses que duren 100 anys, una de les característiques que tenen és l'ètica. Tindre problemes d'ètica, és a dir, falta d'ètica, la falta d'ètica es pot plasmar, per exemple, en no complir les obligacions fiscals, per exemple, o no complir amb certs clients. Això, tard o d'hora, hem comprovat que passa factura. Bé, això serien habilitats de tipus genèric. Després venen habilitats relacionades amb la interacció. Com les empreses interactuen amb els seus empleats. Per exemple, fixeu-vos les empreses que tenen la capacitat de criticar en privat i elogiar en públic. Quantes vegades heu vist? Doncs en una empresa, o a vegades ho heu vist en una aula, no? Un professor que deixa obert amb un alumne allà davant de tothom. Normalment això s'ha de fer en privat, a les empreses també. Seguint amb la interacció, altres característiques, n'esmento algunes d'elles, però si després algú vol algun comentari, doncs... I tot això, com us deia, ve d'enquestes o d'entrevistes i d'una manera quantitativa, doncs hem quantificat les diferències entre els valors d'unes i els valors de les altres. Fixeu-vos, per exemple, el treball en equip. Les empreses exitoses fomenten més el treball en equip, el win-win, que ara està de moda. Les persones que saben treballar amb les altres de manera que guanyen elles i guanyen les altres, això és el que se'n diu les persones intel·ligents. Hi ha un tractat molt famós d'un economista italià que es deia Cipolla, que hi deia, és un tractat que es diu el tractat de l'estupidesa humana. I aleshores hi parla dels intel·ligents i els estúpids. Les empreses que funcionen bé acostumen a tenir gent intel·ligent. L'intel·ligent és el que aconsegueix guanyar ell i que guanyi l'altre. L'estúpid, segur que en coneixereu algun, avui no n'hi ha cap aquí, però al món n'hi ha una certa proporció. En aquest tractat del professor Cipolla, ell demostra que d'estúpids n'hi ha tot arreu. Inclús hi ha més o menys la mateixa proporció entre homes i dones d'estúpids. Solament hi ha una professió en què n'hi ha una mica més de lo normal. Perdoneu perquè és la meva, que és la professió dels funcionaris. Diu que en els funcionaris hi ha una mica més de proporció d'estúpids que la resta de professions. Però llavors, una mica el missatge és les empreses que són exitoses normalment tenen gent intel·ligent.
tenen gent que aconsegueix, per exemple, amb la relació amb els treballadors, doncs que guanyi el treballador i que guanyi l'empresa. Hem vist recentment, o estem veient recentment, amb una empresa que fa pastes i bolleria, m'estic referint a Panrico, doncs Panrico és una empresa que anava molt bé. Anava molt bé fins que un fons de capital risc fa, ho dic de memòria, 8 o 10 anys, la va comprar. Aquest fons de capital risc el que va fer és comprar l'empresa sense diners. D'on van treure els diners? Doncs es van deutar l'empresa per pagar els accionistes que s'anaven. Per tant, una empresa que anava molt bé, de cop i volta, en 24 hores va tenir un endeutament brutal. I aquests directius van començar a fer canvis. Un d'ells és anar-se incrementant el seu sou d'una manera molt important durant tots aquests anys, tot i que l'empresa cada vegada perdia més diners i fins que al final les pèrdues són realment molt importants. I al final els treballadors sabeu que estan recomanant que la gent no compri els productes de l'empresa. Bé, això seria una mostra del que és en lloc, al contrari del win-win, és el lose-lose. Són uns directius que actuen perjudicant els treballadors i els treballadors actuen, potser perquè no tenen cap altra alternativa, actuen perjudicant a l'empresa. I al final, què en sortirà d'això? Pues, és l'estratègia contrària de l'intel·ligent. I són empreses que saben gestionar els conflictes. Les empreses d'alt creixement són empreses que guanyen molts diners. Quan tu guanyes molts diners, vol dir que generes beneficis. I aquí apareix el conflicte de com es reparteix això. Hi ha empreses d'alt creixement que s'han anat a l'aigua o que ho passen malament precisament per no gestionar bé els conflictes. Us posaré un exemple d'una empresa que sobretot les noies coneixereu. Una empresa que es diu Misako. Algú li sona Misako? De bolsos. Aquesta empresa és d'alt creixement. Quan vam fer l'estudi fa 4 o 5 anys de les empreses d'alt creixement, hi havia Misako. I ara ja no hi és. Per què? Aquesta empresa tenia 3 socis, un era l'industrial i els altres dos eren els socis financers. Com que guanyaven molts diners, no es van entendre en com es repartien aquells beneficis. Perquè l'industrial deia que era ell el que tenia les idees, els altres deien sí, però nosaltres hem posat els diners. Van partir peres, se'n va anar a l'industrial i l'industrial ha creat una empresa competidora que posa les botigues davant de les de Misako. Si mireu a Misako, doncs molt a prop n'hi haurà una altra, una empresa nova que també fa bolsos, ho fa amb algun concepte diferent, i el que els està passant a les dues, tant a una com a l'altra, és que les dues van malament ara. Llavors aquí el tema és la gestió, la mala gestió dels conflictes. Bé, un altre tema molt important, estic parlant de valors, és l'ambició. Les empreses que van molt bé normalment tenen al davant persones amb ambició, ambició de créixer, de generar llocs de treball, riquesa, etc etc. Bé, i finalment, en aquest apartat de lideratge i valors també, determinats valors, alguns ja han sortit, uns altres els afegeixo, per exemple, fixeu-vos l'excel·lència, la feina ben feta. Les empreses exitoses durant bastant temps, o sigui, durant bastants anys, veureu que normalment tenen una ISO 9000 i tenen una obsessió, una passió per fer les coses ben fetes. Surt també alguns altres com la humilitat. Aquí quan diu valors, ja no em refereixo tant als valors de les persones, sinó als valors de la pròpia empresa. Aquests valors formarien part del que se'n diu la missió de la pròpia empresa. Bé, quan parlem de temes com l'ètica o els valors, m'agradaria posar-vos ara un altre exemple, que és el cas dels iogurts. Des que va començar la crisi, sabeu que tothom intenta, o una part molt important de la població, intenta consumir productes de marca blanca. Com li fa front Danone? Danone el que fa és, per una banda, intentar potenciar la marca amb aquest tipus de concepte. Això és un restaurant, potser el coneixereu, està a la Diagonal de Barcelona, a prop de Francesc Macià. Això, a França, d'aquest tipus de restaurants se n'han posat més de 200. A França l'experiència ha anat bé, a Espanya s'ha fet i estan en fase de proves per intentar potenciar la imatge. Però més darrerament han tret la seva marca low cost. Això és de fa pocs mesos, aquesta marca que es diu Gervés. Però mireu com competeix amb aquesta mateixa, amb el mateix segment, una empresa que no és low cost. Segur que coneixeu la Fageda? Podeu aixecar la mà els que compreu iogurts de la Fageda? Anem a fer un estudi de mercat ràpid. Bé, doncs una bona part compra iogurts de la Fageda. Ara li pregunto a aquest noi de les ulleres, tu mateix, com et dius? Jordi, aviam, tu per què compres els iogurts de la Fageda? Estan bons, fins ara que el matís és important, estan bons, però la labor social. Quina labor social fan?
Això mateix. Aquesta és una empresa que allò dels iogurts és una excusa, diguem-ne, per un objectiu més important que té el fundador d'aquesta empresa, que és el senyor Cristóbal Colón, que es diu igual que el descobridor, però que es diu així, es diu Cristóbal Colón. Sempre explica l'anècdota ell, potser la sabreu, de que un dia estava acompanyant a treballadors, estaven visitant la Fageda d'en Jordà, per allà a Girona, i anava el senyor Cristóbal Colón amb un grup de treballadors, i llavors es van trobar uns anglesos que li van preguntar, escolti, per anar no sé on, doncs mira, ha d'anar cap allà. I els anglesos van quedar amb tot el grup una mica sorpresos, no? I al final li van dir, escolta, i vostè com es diu? Cristóbal Colón. Llavors ja van dir, sí, realment, aquí hi ha alguna cosa que falla. És a dir, es pensaven que el senyor Cristóbal Colón no ens havia imaginat el nom, no? Bé, tal com has dit, es fan uns iogurts bons, però a més fan la labor social. Fixeu-vos que la Fageda no fa publicitat. Ells sempre diuen, si nosaltres haguéssim de competir en publicitat amb Danone, per posar un anunci a televisió ens hauríem de vendre les 600 vaques. Però clar, un cop hem venut les 600 vaques i posem l'anunci, a partir d'aquí com fem els iogurts, no? És a dir, no poden competir amb anuncis. Competeixen amb altres temes com és la comunicació. Però fixeu-vos què ha fet en els últims anys aquesta empresa que li va força bé amb els iogurts. Va treure els gelats. Que tinc entès que els gelats es fabriquen aquí a Mataró. Em sembla que la fàbrica de gelats la tenen a Mataró o a Badalona, ara no ho recordo bé. Però així com els iogurts els fan, aquesta és una fàbrica que sí que val la pena que aneu a veure, la granja de Girona, els gelats em sembla que és a Badalona, ara ho dic així de memòria. És a dir, que inclusiu anant bé, tenen que innovar. I no és fàcil, quan ho fas bé amb els iogurts, doncs passar després als gelats no és gens fàcil, però fixeu-vos al seu catàleg de productes, han tret fa poc marmelades. Bé, d'aquest exemple, què us volia destacar? Doncs és una empresa d'alt creixement, que li va molt bé, està generant uns excedents importants que li serveixen per fer la seva obra social. A tota la província de Girona no hi ha cap persona amb disminució psíquica que no tingui un lloc de treball si pot treballar i que no tingui residència i aquesta cooperativa que els cuida tant a nivell sanitari, a nivell social, a nivell laboral, etc. Per tant, és una labor social, però fixeu-vos al mateix temps el que us deia dels xinesos, la capacitat d'innovació. Si feien els iogurts, per què s'han posat a fer els gelats? Li pregunto al Jordi. Si feien iogurts, per què de cop i volta es posen a fer gelats? Per què? Això segur. I per què volen augmentar la cartera de productes? Tu menges la mateixa quantitat de iogurts a l'estiu que a l'hivern? Doncs espera que trucaré al Cristóbal i diré, escolta, he trobat perquè... Podria ser. El principal motiu és que ells tenen 600 vaques que no saben d'estiu a hivern i van produint llet tot l'any. I el problema és que la majoria de consumidors no són com el Jordi. Es veu que a l'estiu els consumidors mengen menys iogurts. Clar, llavors, a l'estiu la gent menja més gelats i per això van treure els gelats. Bé, després ve el tema de les marmelades i tot això. Bé, per tant, fixeu-vos, d'aquest exemple què volia destacar? De nou, la innovació, la capacitat d'anar-se adaptant al moment i, en segon lloc, el tema dels valors, que hi ha consumidors com el Jordi que ho tenen en compte. Recordo, en una de les enquestes que vam fer sobre aquesta empresa, ens vam trobar una persona que ens deia, clar, jo quan vaig al supermercat el que faig és anar comprant tot el més barat i quan arribo als iogurts dic, vull anar al cel. I aleshores compro la Fageda. Bé, aquesta empresa ha aconseguit aquesta diferenciació. Bé, passo al tercer punt. Les empreses exitoses normalment tenen un model de negoci. Un model de negoci que els permet tindre diferenciació en relació amb els seus competidors. I què és un model de negoci? Un model de negoci parteix d'una necessitat del client, un cop detectes una necessitat, tens que tindre una idea. Aquesta idea l'has d'empaquetar de manera que puguis satisfer el client. Si aconsegueixes satisfer el client, també generaràs diners i podràs satisfer les altres parts interessades, el que se'n diuen els stakeholders. I què és el model de negoci? Doncs és una sèrie de decisions que permeten ingressar, és a dir, vendre el teu producte a un determinat preu, amb uns costos, així generar benefici, amb un model financer, que vol dir quines inversions fas, com les finances, què inverteixes en estocs, etc. I si aconsegueixes satisfer el client, generar liquidesa, podràs satisfer tots els teus, diguem-ne, stakeholders. Bé, anem a veure un altre exemple d'empresa d'alt creixement
i que té un model de negoci molt interessant, una empresa gironina que es diu Metalquímia. Aquesta empresa és una empresa d'alt creixement. Aquestes empreses que van sortint són les que estan dins de les 250 que us deia que complien aquelles condicions d'èxit empresarial. No? Metalquímia és una empresa que fa maquinària per tallar carn. Tot el que són embotits, etc. Aquesta empresa ven a tot el món maquinària per tallar o processar la carn. Fixeu-vos algunes de les seves característiques. El 20% del benefici és pel personal, però com el reparteixen? En funció de les idees que els empleats aporten. O sigui, aquell empleat que aporta idees i que aquestes idees es poden plasmar i portar a terme i generar beneficis o generar més qualitat per l'empresa, es retribueixen. Destina la investigació entre el 10 i el 15% de les ventes. I estan a 70 països. I aquesta empresa exporta el 90% de les seves ventes. Què destacaria en aquest cas? Doncs dos grans temes que té aquesta empresa, que és el tema de la implicació del personal i, en segon lloc, l'esforç que fa amb I+D, entre el 10 i el 15%. L'empresa catalana destina a l'I+D de mitja una mica menys de l'1%. L'empresa catalana mitja, al voltant de l'1% és el que destina a la I+D. Aquesta destina entre el 10 i el 15%. Les empreses d'alt creixement destinen quasi el 3% de les ventes, quasi el 3%, és una mica menys, a la I+D. Us poso una altra empresa, que segur que també recordareu. És una empresa que va començar fa 55 anys. I va començar produint productes per les granges. La coneixeu, Guissona i Bonària? Algú ha comprat en una botiga Bonària? Podeu aixecar la mà? Ara li pregunto a aquesta noia que va amb la blusa blanca. Tu per què compres a Bonària? La veritat és perquè el preu és realment raonable perquè compres i perquè acostumen a tenir producte fresc i el preu és raonable. O sigui, és un preu que és molt interessant. Sí. Has provat el pernil? Pues, bueno, igual ets vegetariana. Però... Doncs us recomano, algú dirà, escolta, això sembla un anunci d'aquesta empresa. Proveu el pernil, el pernil serrano, diguem-ne, d'aquesta empresa. I els que tingueu l'oportunitat, intenteu visitar la fàbrica. Té una fàbrica on hi treballen 5.000 persones, que és una fàbrica única al món. Aquesta empresa van començar fa 55 anys i el que feien era proveir de pinso a les granges. A partir d'aquí van començar a oferir més serveis a les granges i van oferir tot el que és temes de veterinària, fitosanitaris, etcètera, etcètera. I a partir d'aquí van començar a intentar generar valor afegit. I el valor afegit el van començar a generar més quan de les granges els hi compraven el bestiar, les gallines, els porcs, etc., els vedells, i el que feien era processar la carn. I aquí teniu doncs, com fan la carn, com la tallen, etc., etc. Bé, aleshores ells tenien un client, que treballaven bàsicament per les grans empreses de distribució, i una d'elles és el Corte Inglés. El Corte Inglés un bon dia els hi va dir, això és el que ens ha explicat el senyor Jaume Alzina, que és el president, ens va dir, mira, el Corte Inglés els hi pagava a 120 dies. I un dia els hi va dir, mira, a partir de la setmana que ve us pagarem a 210 dies. I llavors el senyor Jaume Alzina va dir, escolta, per nosaltres 120 dies ja és moltíssim, perquè nosaltres hem de pagar els pagesos. 210 dies de termini no t'ho acceptem. I el Corte Inglés li va dir, val, doncs llavors no et comprarem. Vale, doncs no em compris. Llavors el que van fer és crear les botigues Bonària. En aquell moment ho van passar molt malament perquè es van trobar de vendre a totes les grans superfícies i quan decideixen posar les botigues pròpies, clar, totes les grans superfícies els van dir, escolta, a partir d'ara ja no et comprem. I van estar unes setmanes que estaven al borde, diguem-ne, al llindar del precipici, no? Van posar les botigues. D'aquesta manera el que fan és eliminar intermediaris, perquè ells agafen el producte de la granja, a la granja li serveixen tot i al final ho venen a la botiga. Algú ha estat en un restaurant Bonària? Dinar els diumenges val 5 euros. Tu has estat? Quant t'ha costat dinar allà? Menys de 5 euros. I què tal? I tu pots menjar tot el que vulguis, la carn te l'has de cuinar tu. La gasolinera, això mateix. I per 5 euros, què et va semblar?
Si no, pels que estigueu en règim o preparant l'operació biquini, no és el lloc ideal per anar. Hi tornaries o no? Sí. Ara això ens ha quedat aquí el dubte. Bé, clar, com ho fa aquesta empresa? Ja ens ho ha dit la noia que parlava abans. Doncs com et deies? La Marissa, ens ho ha dit la Marissa, que clar, el preu... No molt, Melissa. Ah, Melissa, la Melissa. La Melissa ens ho deia, és el tema de preu. Com aconsegueixen el preu? És un model de negoci que elimina tots els intermediaris i que al final permet que aquest restaurant guanyi, o sigui, li surtin els números venent tot el que tu vas menjar per 5 euros. Vas prendre alguna beguda o no? Val. Bé, ells tenen a l'any 3 milions de clients, com tu. Tenen 3 milions de clients i amb aquests restaurants en tenen 4, guanyen 3 milions d'euros. Què vol dir això? Que guanyen per client un euro. Què és més o menys la teva Fanta? És a dir, la clau és prendre la beguda i a ser possible cafè. Vas prendre cafè després o no? Bé, segurament amb tu no arribarien a l'euro de benefici, però si fessis la beguda més el cafè, ja tenen a l'euro de benefici. És a dir, tot el tema és, la clau és que la gent begui, faci la beguda, no? Bé, segurament si t'has de casar i has de fer el convit, igual no portaràs a tota la gent en un bon àrea, no? Però per fer el tipus de necessitat que tenies, doncs la va cobrir i has dit que més o menys, igual semblava que repetiries, no? Fixeu-vos que ells també tenen bancs, tenen asseguradores, és un model d'integració. És un model de negoci únic al món. Jo els preguntava amb ells, escolta, vosaltres això ho heu copiat d'algú? I ens van dir, al món creiem que no hi ha ningú que faci el que fem nosaltres. Si tenim l'oportunitat de visitar la fàbrica de Guissona, aneu-hi. Bé, en relació amb el que ara us estava comentant, dius-vos que el fet que a una empresa li vagi millor o pitjor, sobretot en aquests anys, depèn molt del sector en el que està. Jo us he parlat d'una empresa industrial, però que era relacionada amb la carn, després hi ha Bonària, que és també alimentació, aquest sector no ha anat tan malament com d'altres. Aquí us poso dos eixos, que és, hi ha sectors que els impacta més la crisi i sectors que els impacta menys. I després tenim sectors que els impacta menys el canvi tecnològic i sectors que els impacta més. Els sectors que us he dit, els sectors que han sortit, per exemple, a Bonària, és un sector que l'impacta bastant la crisi, però l'impacta poc el canvi tecnològic. En canvi, és més difícil trobar empreses exitoses aquests anys que estiguin, per exemple, en el sector de les agències de viatges, perquè aquí t'impacta la crisi i t'impacta que internet i tot ho està transformant brutalment. Per tant, a la que anem per sectors podem trobar diferències en el comportament de les empreses. Bé, passo al quart punt. Les empreses d'alt creixement. Com funcionen les empreses d'alt creixement? He parlat de la innovació, dels valors, de la I+D. Aquí us dic algunes variables més. Són empreses que inverteixen més en la formació de la gent. Aquí poso alguna dada. Les empreses d'alt creixement inverteixen sobre la massa salarial el 2,4%, mentre que la mitja d'empresa catalana inverteix el 0,7%. Per tant, inverteixen més en la formació. Inverteixen més en la formació, en els incentius. El 70% de les empreses d'alt creixement tenen sistemes de retribució variable. Fixeu-vos que amb això el que us vull dir, segurament alguns de vosaltres creareu empreses en algun moment de la vostra vida. Potser alguna d'aquestes idees poden ser d'utilitat. Diuen que les persones intel·ligents aprenen dels errors que fan. Però després hi ha les persones molt intel·ligents. Les persones molt intel·ligents són les que aprenen dels errors dels altres. Si tu pots aprendre dels errors dels altres, vol dir que ja no els fas tu, els errors. Per això, si heu de crear empreses, val la pena veure com ho fan els que creen empreses i els hi va bé. Doncs són empreses que aposten per la formació, per la retribució variable, aposten per la I+D. Us deia abans que Metalquímia invertia entre el 10 i el 15% de les ventes. La mitja de les empreses d'alt creixement és un 2,5, deia una mica menys de 3. En canvi, l'empresa catalana mitja inverteix el 1%. Per tant, cal invertir en I+D. I després, si feu això, vendreu més nous productes. Clar, si vosaltres aneu a Bonària i mireu el catàleg de productes que té avui i el compareu al que tenia fa un any, veureu que hi ha molts més productes. Des que va començar la crisi, Bonària té molts més productes que els que tenia fa uns anys. Bé, i a més, les empreses d'alt creixement tenen un patró financer que es caracteritza per la prudència, reinversió de beneficis, i són empreses capitalitzades. Per tant, el missatge que hi hauria darrere d'això és
voleu crear una empresa? Doncs escolta, sobretot aposta per la gent, la retribució variable, aconsegueix la implicació de la gent, això vol dir plans de carrera, formació, etc. Aposta per l'excel·lència, la I+D, els nous productes, la satisfacció del client, i quan generis beneficis, sigues prudent i reinverteix. Bé, dèiem, en el títol de la ponència, deia els factors claus d'èxit al llarg del cicle de vida de l'empresa. Aquí us poso una dada, que és, això està tret del Global Entrepreneurship Monitor, que és, analitza cada any com són els processos de creació d'empreses a tota Europa, i entre ells a Catalunya. I la dada que us poso són dades d'empreses, o dades referides a Catalunya. De cada 1.900 persones adultes, n'hi ha 1.200 que tenen aptitud per crear empresa. Que tenen aptitud vol dir que tenen un caràcter, que els agrada doncs, el risc, la passió, que tenen vocació de crear empreses. De cada 10.000 persones n'hi ha unes 1.000 que tenen aptituds per crear empreses. D'aquestes 1.000 n'hi ha 600 que creen l'empresa. Dels que creen l'empresa, d'aquests 600, n'hi ha 208 que al cap de 4 mesos segueixen vius. O sigui que segueix viu el projecte empresarial. Creen l'empresa i fixeu-vos que n'hi ha 400 que han desaparegut pel camí. D'aquests 208 que tenen una empresa que dura 4 mesos, d'aquests, al cap de 4 anys en queden 104. A l'any 10, 51. D'aquests 51, n'hi ha 36 que aconsegueixen en algun moment tindre un alt creixement. I d'aquests 36, n'hi ha un que després d'haver crescut 3 o 4 anys, segueix creixent uns quants anys més. Hem començat amb una xifra que no és així una mica rara, això dels 10.900, és per arribar a 1. Perquè si no arribaríem a 0, és per arribar a 1. Bé, aleshores, aquí el que hem fet és, amb diversos estudis dels darrers anys, és veure les característiques diferencials dels que anaven tirant endavant amb les diferents etapes del cicle de vida. I aquestes característiques tenen molt a veure amb temes que ja he comentat. Per exemple, fixeu-vos, d'aquests 36 que dèiem que tenen alt creixement, només un segueix creixent. Això vol dir que de cada 100 empreses d'aquestes 36, n'hi ha només un 2% que segueixen creixent. La majoria s'estabilitzen i els altres es moren. O sigui, fixeu-vos que és molt complicat això de tindre èxit durant bastant temps. Sempre es diu allò que l'èxit és efímer. Bé, fixeu-vos, com ho fan les empreses que en un moment donat tenen alt creixement? Les que tenen alt creixement és el que dèiem abans. És el gràfic que he posat abans, que era les que apostaven per les persones, la I+D, la retribució variable, reinvertir els beneficis, etcètera, etcètera. Llavors, dels que tenen alt creixement, quins són els que segueixen tenint alt creixement al cap d'uns anys? Fixeu-vos, l'ambició. Aquí seguim l'exemple de Bonària, en el senyor Jaume Alsina, un dia que estàvem reunits amb ell, i li vam preguntar, escolta, i vostè, ara que ha aconseguit tot això, penseu que a la comarca, el Guissona, no recordo la comarca, la Garrotxa, no, la Garrotxa és així, la Segarra, això mateix, sí, la Segarra. Doncs a la Segarra el nivell d'atur és un 2%. O sigui, en un país que té un nivell d'atur, segons les zones, entre el 20 i el 30%, segons les regions, a la Segarra hi ha un atur del 2%. I l'explicació d'aquest 2% bàsicament és Guissona, aquesta empresa, Guissona Bonària, no? Llavors li vam preguntar, escolta, vostè que ha aconseguit tot això, segurament doncs, ja estarà pensant en retirar-se, el que sigui, no? I ens va dir, no, jo no em retiraré fins que aquesta empresa no vengui el doble del que està venent ara. Això ens ho deia fa un parell d'anys. Fins que no vengui el doble. Aquesta empresa, la Corporació Alimentària Guissona, és el grup de capital no estranger que hi ha a tot l'estat espanyol més gran. O sigui, si traiem Nestlé i altres empreses, és el grup del sector alimentari. Dins del sector alimentari és el grup de capital no estranger més important. Fixeu-vos, ambició, torna a sortir la innovació, l'excel·lència, torna a sortir l'endeutament, molt important la internacionalització. Aquest tema no és clau, per exemple, en el cas de Guissona, però en temes com empreses com Metalquímia, per exemple, sí que és fonamental, i amb alguna empresa que us parlaré a continuació. Un altre tema molt important, la capacitat de cooperar. Cooperar per competir, que és una cosa que avui en dia es diu molt, és cooperar amb competidors, amb clients, amb empreses d'altres països per competir millor.
y gestionar los conflictos. Estos serían los factores discriminantes entre las empresas que han conseguido crecer, pero que mantenen al cap d'uns anys. Us poso un ejemplo de una empresa que coneixeu molt bé, que es diu, aquesta es diu Desigual. Podeu aixecar la mà els que heu comprat alguna vegada Desigual? Mira, la Melissa, una altra vegada. Aviam, tu compres de tot. Aviam, i a Desigual per què compres? T'agraden els dibuixos. T'agrada el disseny, que és un disseny Desigual. Saps d'on ve aquest disseny? Mira, aquí torno al gràfic anterior. Desigual és una empresa d'alt creixement. Quan va néixer, es va passar 3 o 4 anys perdent diners i va estar a punt de tancar. De fet, van arribar a presentar el concurs de creditors. És una empresa que el que feia era compraven restos de sèrie d'altres fabricants i els venien en mercats de segona mà. I va arribar un dia... Això és el que feia abans. I va arribar un dia que van comprar, això és la història que explica el senyor Thomas Mayer, que és el president de l'empresa, van comprar una partida de 5.000 texans per vendre'ls en el mercat de segona mà. I es veu que no els aconseguien col·locar. Això era cap a l'any 4 o 5. És a dir, quan l'empresa no va gaire bé, es van trobar amb això, van estar a punt de tancar, i va resultar que el senyor Thomas Mayer havia estat passant unes vacances de l'estiu en un país de l'Àfrica Negra i va veure que ja la gent, la roba se la feia agafant pedaços de diferents peces, cosint-les de qualsevol manera i es feien així la roba. I aleshores se li va acudir la idea de transformar aquells 5.000 texans en 3.000 caçadores. 3.000 caçadores fetes amb aquest disseny una mica especial que a tu t'agrada, no? Llavors van agafar les 3.000 caçadores, les col·loquen al mercat i se les van treure molt ràpidament. I d'aquí va néixer l'avantatge competitiu que els va permetre créixer. Doncs bé, si agafem Desigual, Desigual és una empresa que està anant molt bé. Què feia quan va començar la crisi? Feia roba per noia jove, amb un màrqueting molt especial, fan allò, aquí posa entra casi desnudo, ara ja el fan també entra desnudo. El que passa que he estat buscant fotos i vaig pensar, la Montse igual em estirava les orelles i porto aquí segons quina foto, dic, no vull contrariar la directora de l'EUM, i llavors us he posat aquí una foto amb la gent bastant vestida, no? O sigui, un màrqueting molt especial, molt innovador, i aleshores, això és el que feien l'any 2007 quan va començar la crisi. I què he fet des de llavors? Doncs he començat a aplicar el mateix tipus de disseny a altres productes, que és el que teniu aquí. És a dir, bijuteria, banyadors, maletes, ara inclús podeu comprar roba de llit, etcètera, etcètera. Va a mercats nous, internet, altres països, etcètera, i també he començat a atacar segments de clients nous. Els nens, els joves, els homes, etcètera, etcètera. És a dir, de nou surt la innovació, la capacitat d'adaptar-se a moments molt complicats. Fixeu-vos, si ara ens situem amb el que feia aquesta empresa en l'any 2007, si hagués seguit fent el mateix, segurament no li aniria com li ha anat, que com dèiem li està anant molt bé. Bé, passo al punt dels principals problemes i amb això ja aniré acabant, ja comento aquest tema breument i passaré a les conclusions. I aleshores, quan parlem de problemes, és per què les empreses duren tan poc? La majoria d'estudis d'esperança de vida situen la vida empresarial entre 12 i 15 anys. La majoria d'empreses no passen dels 12 o 15 anys. I tal com us he dit, moltes no duren ni uns mesos. Per què duren tan poc les empreses? Bé, per temes que tenen molt a veure amb el que hem dit, però al revés. És a dir, primer, temes relacionats amb les persones. Poca flexibilitat. Tots els exemples que us he dit, des del restaurant xinès fins a Desigual, el que mostra és flexibilitat. Proactivitat. Us he parlat dels conflictes, també. Després, model de negoci. Torna a sortir la innovació i a vegades hi ha empreses que tenen mala sort amb els nous productes. Bé, doncs s'ha de seguir intentant. En el cas de Desigual, quan la van encertar, va ser després de fer una sèrie de proves que van sortir malament. I ara li pregunto al Jordi, què va començar fent la Fageda? Perdó? Quan va néixer? Feien cistelles. Ells agafaven les persones que tenien contractades i els hi feien fer, demanaven subvencions i amb aquelles subvencions els hi feien fer unes cistelles de mimbre, no sé com es diu en català. Els hi feien fer les cistelles i posaven tots els treballadors en una taula i feien la cistella. I un cop havien acabat la cistella, els treballadors de davant la desfeien.
Llavors, aquests tornaven a fer la cistella i els de davant la desfeien. De manera que tu anaves al final del dia, aviam, quantes cistelles hem fet avui? Zero. En Cristóbal Colom va veure que amb aquest producte, primer que no produïen res, això sí que era efímer, aquest tipus de producció, però els treballadors no milloraven amb les seves malalties, diguem-ne, o minusvalies psíquiques. A partir d'aquí van decidir comprar vaques i, clar, amb les vaques feien llet i venien la llet. Però, clar, la llet a granel no tenia valor afegit. El valor afegit va vindre quan van fer els iogurts. És a dir, fixa't que són capacitats d'adaptar-te, d'innovar. Bé, hi ha un tercer tipus de característica, que és el tema de l'excel·lència, o repartir massa dividend, una altra característica de les empreses que duren poc, o un excés de deute. Aquests serien els principals problemes. Us poso una altra empresa, ja anem cap a les conclusions. Coneixeu Nostrum? Com? La Melissa té de tot. Aviam, li tornem a preguntar a la Melissa, al final coneixerem la Melissa, li hem de demanar el mòbil a la Melissa després. Aviam, Melissa, tu per què vas al Nostrum? No he entrat, però he de veure que hi ha. Vinga, la companya darrere, com et dius? Com et dius? Yasmina. La Yasmina. I tu per què vas al Nostrum? Bueno, jo m'he anat una vegada perquè el tema ja van portar. Sí. I té un preu molt baix. Fixeu-vos, a Nostrum la va crear un pare i un fill, el pare es va morir fa poc, un pare i un fill, que és el senyor Salomó, el fill, Quirze Salomó. Ells tenien un producte que es deia, era un producte de lejía molt famós, que no és el conejo, és un altre, és el lagarto. Us sona? Conejo lagarto? El lagarto. Ells feien marca blanca. I un bon dia una multinacional, Procter & Gamble, els hi va comprar. I els hi va donar tots els diners del món. I què van fer amb tots els diners del món? Van crear Nostrum. És a dir, podien haver-se dedicat a viure la vida al Carib. En canvi, doncs van crear Nostrum. Creen Nostrum uns anys abans de començar la crisi, els hi va més o menys o menys bé, però quan comença la crisi, les ventes els hi cauen en picat. I quan els hi cauen en picat van fer una anàlisi del que estava passant i se'n van adonar que estaven perdent clients perquè el preu era massa elevat. Llavors van prendre una mesura, que és, van reformar tots els establiments, aquest és un que hi ha a la Via Laietana, és un establiment més aviat gran, però sobretot van fer un canvi que és baixar els preus a la meitat. Ara imagineu-vos una empresa que baixa els preus a la meitat, no és fàcil. Van baixar els preus a la meitat. Tens que tindre el carnet, que per internet és gratuït, si vas a una botiga sembla que et fan pagar 3 euros, i tu pots dinar, hi ha plats d'un euro a dos i a tres. Més o menys dinar et costa entre 4 i 5 euros. Des que va prendre aquestes mesures fa un any, l'empresa multiplicà les ventes per 3. I ara torna a generar benefici. Aquí teniu l'exemple dels plats i tot. És a dir, fixeu-vos, és una empresa que detecta que ha de fer canvis i és capaç de baixar els preus de venda a la meitat. Per baixar els preus de venda a la meitat i guanyar diners, tens que fer molts canvis interns. Han fet canvis en les dietes, els menús, en moltes coses per aconseguir que els beneficis surtin. Passo a les conclusions i així acabo. Us he parlat d'una sèrie de característiques, de moltes. Si entre totes hagués de destacar algunes d'elles, us diria, per exemple, el tema del lideratge, la passió, la resiliència, que no n'he parlat però que és molt important. La resiliència és la capacitat d'afrontar dificultats. Ha sortit també la humilitat. Quan hem parlat de la fageda hem parlat de valors i de responsabilitat social. Hem parlat de les persones. I després hem parlat de temes relacionats amb la manera de funcionar. L'excel·lència, la qualitat, el màrqueting, etc. Bé, aleshores, si tot això al final hi hem de posar un últim valor importantíssim per a les empreses que segueixen, doncs afegiria el tema de les finances prudents. Per tant, la pregunta que dèiem al començament és quines són les claus de l'èxit d'una empresa al llarg de la seva vida. Doncs, si les haguéssim de resumir molt, doncs podríem tindre aquestes 10. Si d'aquestes 10 n'haguéssim d'escollir 4, us diria la persona, el lideratge de la persona, l'equip, com tracta les persones, la I més D i les finances prudents. I si de totes aquestes n'haguéssim de sintetitzar, perdó, que ara m'ha sortit aquí, si de totes aquestes n'haguéssim d'escollir només 2, us diria les que teniu en aquest quadre, que és, sobretot, innovar i finances conservadores, capacitat d'innovar. Fixeu-vos-hi, les empreses d'alt creixement, sobretot, es caracteritzen per ser empreses molt innovadores
y en finanzas conservadoras. Y acabo amb una pregunta que us faig. ¿Coneixeu alguna empresa que hagi tancat durant aquests anys de crisi? ¿Tenim molt poc deute a l'any 2008? Si coneixeu alguna empresa que hagi tancat en aquests anys de crisi, tenim molt poc endeutament a l'any 2008. No la trobareu. Si la trobeu, diguem-ho. Normalment, les empreses que han anat malament en aquests anys són empreses que tenien molt deute en el moment de començar la crisi. Llavors, com són les que van molt bé? Pues les que tenim no massa deute, a més, tenen una gran capacitat d'innovació. Bé, aquestes serien les dues característiques més rellevants. Amb això acabo. Moltes gràcies. A què et referies, empreses tecnològiques? Empreses d'internet, per exemple? Empreses que estan a internet o que creen aplicacions o... És que, clar, el cas parlat de segur són productes físics. Sí. Sí. Empreses d'internet, com la venda de música o pel·lícules o el que sigui, el que és la música, això és diferent o... Mira, és interessant això que comentes. Quan sempre que hem fet anàlisis d'empreses d'alt creixement, el que fem és agafar milers i milers d'empreses i mirem les que compleixen determinades condicions. Una sorpresa que sempre hem tingut quan fem aquest tipus d'anàlisi des de fa, doncs, els que hem fet en els últims anys, en els últims 10 anys, per exemple, és que són poques les empreses d'alta tecnologia o de tecnològiques, com dius, que tenen molt èxit durant més de 3 o 4 anys. Et diré un exemple. Mira, una empresa que, empresa que tenia molt èxit de les últimes vegades, doncs empreses tipus Atrapalo, que és una agència de viatges, o Infojobs. Això són, també són empreses d'alt creixement. Ara, aquestes empreses el que s'observa és que després de 3 o 4 anys amb molt creixement els hi costa molt seguir. Segurament, no tant Infojobs o Atrapalo, però amb altres, quan deies, per exemple, les apps, aplicacions, etc., jo el que veig és que són empreses que ràpidament els copien o les compra una empresa més gran. És a dir, quan aquests estudis els fem durant molts anys, aquestes desapareixen de la mostra. O sigui, l'èxit encara és més efímer. Mira, a l'estat espanyol, us ho dic de memòria, hi ha 3 empreses que tenen més de 300 anys. N'hi ha 3. I deixo de banda una que és una empresa una mica típica, que és l'editorial més antic del món. L'editorial més antic del món, que té com uns 500 anys, és les publicacions de l'Abadia de Montserrat. És l'editorial més antic del món, que segueix viu. Deixant de banda aquest editorial, hi ha 3 empreses que són les més antigues d'Espanya, que tenen més de 300 anys. Les 3 són del sector alimentari. Quan agafes les empreses que tenen més de 200 anys, us ho dic de memòria, n'hi ha una 30, quasi totes són alimentàries. És a dir, hi ha certs sectors on és més fàcil tindre més èxit durant més temps. Bé, no sé si amb això contesto una mica la... Llavors, fixeu-vos, resiliència, humilitat... És molt difícil ser humil quan les coses et van bé. És molt difícil mantindre-ho. Fixa't. Per què en l'esport és tan difícil estar dalt de tot durant més de 3 o 4 anys? Clar, els jugadors, quan tu tens uns jugadors que ho han guanyat tot, i de cop i volta els diuen, escolta, i dilluns, la setmana que ve tens que acabes de jugar, en fi, amb l'equip megaplanetari del món, no? I de cop i volta diuen, no, la setmana que ve has de jugar aquest partit de Copa, amb aquest que és de quarta divisió B, com els motives aquesta gent? I després hi ha un tema. Quan tu tens uns anys molt bons, el que els acostuma a passar a les entitats esportives és que quan estan així, què passa amb els salaris? Comencen a pujar els salaris dels jugadors i entren en un model
no m'estic referint al Barça o d'això, perquè ja us dic que no ho segueixo molt, però normalment el que passa és que es posen en un model insostenible, econòmicament, i tenen que fer net. O sigui, és difícil mantenir l'èxit per aquest motiu. Per exemple, la humilitat. Com mantens la humilitat? Perquè moltes vegades es diu que, haureu sentit, l'avi crea l'empresa, el fill la manté i el net és el del Porsche, és el que se la carrega. Per què el net se la carrega? S'ho ha trobat tot fet i no valora el client. No tracta igual el client, l'avi o el pare, que el fill. Que el net, diguem-ne. El net passa del client i això és el que dèiem de l'arrogància i la humilitat. Bé, el que us volia dir amb això és que aquests factors que hem estat parlant no són factors extraterrestres, són temes de molt sentit comú. Treballar, la passió, resiliència... Digues, digues. Val. Aviam. Vale. Segurament tens molta raó. Però mira, ara us parlo d'una altra empresa que coneixeu molt bé. Ryanair. Què li passa a Ryanair? Per què li cauen les ventes? A Ryanair per què li cauen les ventes? Els seus competidors, que són EasyJet i Vueling, li estan pujant les ventes molt. Estan creixent molt. Per què Ryanair està perdent? Però nivell aquest sí, però... Com? Aquest nivell sí, perquè es veu. La cara a la grada, per exemple, es veu que Ryanair no... A mi no m'agrada, per exemple. Però la caixa i tots aquests... Aquestes empreses que tenen molta... bona imatge, diguéssim. Clar. Però realment no... ètica poca. Però mira, per exemple, si, si pensem en el president de Ryanair, espero que a la sala no hi hagi un familiar d'un home tan respectable, no? Aviam, el senyor O'Leary, què tal d'humilitat? No sé si heu llegit coses d'ell. És un home que passa olímpicament dels pies fins ara. Ara ha començat a fer canvis perquè he vist que està perdent. Però és el contrari de l'humilitat. Fa poc, en una entrevista amb un diari, ell deia que el seu negoci no era... Per ell els clients no eren els passatgers. El periodista li va preguntar, escolti, el seu negoci quin és? I va dir, miri, el meu negoci és portar en una ciutat 5 milions de persones l'any. Llavors, com que jo en una ciutat li puc posar 5 milions de persones, vaig a negociar amb els polítics o la gent d'aquella ciutat, els hotelers, i dir, miri, escolti, jo li puc portar 5 milions de persones aquí. Vostè què em dona? A partir d'aquí doncs, té uns ingressos complementaris i ell deia, per mi el client no és el passatger d'un avió. Per mi el client són els hotelers d'una zona, les administracions públiques, etc. I aleshores ell, el periodista, li va dir, escolti, però és que vostè a vegades es diu que és com si transportava bestial el que fa vostè. I no va dir que no. Bueno, això ho està canviant. Per tant, t'estic posant l'exemple d'una empresa gran cotitzada a bolsa que si ara revisem els seus valors, per exemple, el tema de la humilitat, hi ha hagut bastant, uns quants articles que qüestionaven la humilitat en aquesta empresa. Però després, si parlem de l'excel·lència, la qualitat des del punt de vista del client, és a dir, és veritat que sobretot està més referit a empreses de més petita dimensió, però si ara agafem empreses que en aquests moments tenen problemes, podríem trobar valors que fallen en aquestes empreses grans i que expliquen per què tenen problemes i que si tinguessin millors valors potser no anirien tan malament. Exacte. O sigui, estan fent canvis. Això mateix, se n'han adonat que tenien errors en aquest tema. Tu ho has notat. L'anunci, vale. D'acord. I llavors què et feien? Què et deien? Pagar. I si et deixaves la targeta d'embarc, què et deien? Pagar quan? Per imprimir-te la targeta d'embarc.
50 euros. O sigui, el viatge et costava 3 euros i imprimir la targeta... Bé, sí que és veritat el que deies, però també hi ha empreses grans que si tenen errors en aquest tema, acaben patint. Alguna qüestió més? Molt bé, doncs moltes gràcies per l'atenció.